bici se t'empa... Han exagerat i distorsionat els incidents i aldarulls produïts en les manifestacions, atribuint-los tan aviat a les tendències vandàliques d'elements antisocials com, en versió paranoica, a una conspiració internacional neoanarquista, i tot això amb l'evident intenció de deslegitimar les mobilitzacions basant-se en el discurs de la violència. La focalització en els incidents violents ha ocultat que la immensa majoria de les manifestacions del 29 de març van transcórrer de manera pacífica, en una exhibició de paciència social admirable, si es considera la gravetat dels motius de la protesta que expressava. Nosaltres hem de dir ben alt que la reforma laboral és violència, que la precarització del treball és violència, que els desnonaments són violència, que les retallades sanitàries, educatives i salarials són violència, que l'augment en els preus del transport públic és violència, que els privilegis atorgats als evasors fiscals és violència. En cap dels casos documentats de violència empresarial tenim constància que la Fiscalia hagi pres cap mesura punitiva, mentre que a hores d'ara continuen empresonats a Barcelona, al cap de 17 dies, tres joves detinguts al matí del dia 29, acusats de cremar contenidors i tallar el trànsit. Llibertat detinguts! Que vull recordar que la Comissió de Defensa del Col·legi d'Advocats de Barcelona porta anys denunciant la utilització de bales de goma per dissoldre manifestacions, ja que es tracta d'una arma extremadament perillosa que pot produir lesions personals greus i sovint letals, com s'ha pogut verificar en nombroses ocasions al llarg dels darrers anys i fa molt pocs dies amb la mort del jove Iñaki Cabacas a Bilbao. Conseller d'Interior, que ha boicotejat de manera indissimulada els controls garantistes sobre les forces de seguretat des de l'existència de càmeres de gravació a les comissaries fins al deure legal dels antiavalots d'anar degudament identificats. Acabo. Acabo dient, ens cal exigir l'immediat alliberament dels tres empresonats pels fets del 29M. Exigim la prohibició de l'ús de les escopetes amb bales de goma, dels gasos lacrimògens i altres mitjans antiavalots que puguin produir lesions personals greus en les manifestacions. I manifestem la nostra oposició i voluntat de lluita contra qualsevol mesura restrictiva dels drets fonamentals de reunió i manifestació, així com del dret de vaga. Moltes gràcies. El senyor Felip Puig ha dit que cal que tinguem por al sistema. Cal que tots nosaltres tinguem por al sistema. I el que no ha dit el senyor Puig és que nosaltres hi tenim terror al sistema. Tenim terror al sistema. Tenim terror a la dictadura del mercat. Tenim terror a la dictadura del capital financer. Tenim terror a les polítiques neoliberals.
tenim terror a les polítiques repressives. I perquè tenim aquest terror al sistema, per això som antisistema. El senyor Puig no ens ha dit. El senyor Puig no ens ha dit. No ens ha dit que deixem de lluitar. Ens ha dit que deixem de desobeir. El senyor Puig, a hores d'ara, si el senyor Gandhi existís, l'empresonaria. Perquè el senyor Gandhi va ser el primer metodòleg de la desobediència civil. I per tant, avui el senyor Gandhi, pacifista no violent on el hi hagi, seria detingut pel senyor Puig. Com és possible que tinguem una reforma laboral pitjor que l'època del franquisme? Com és possible que l'educació i la salut públiques que ens van costar un gran esforç de mobilització i de lluita avui s'estiguin privatitzant? Com podem veure, ja s'ha dit també, que el dret a la vivenda sigui un dret que avui es trepitja, que avui no es respecta? Com podem veure que un sistema dit democràtic estigui cada dia creant més exclosos i més excloses? Per això som antisistema. I no farem desobediència civil. No farem totes les activitats de resistència no violenta activa que vulguem fer perquè som d'esquerres i perquè som demòcrates. Ho farem perquè tenim dignitat. I per dignitat no ens deixarem tornar a trepitjar. A casa nostra s'empresonen dissidents. A Islàndia s'empresonen banquers i ministres d'economia. Que cal recuperar la memòria històrica. Però molts i moltes dels que esteu aquí no hem de recuperar res, perquè no hem oblidat mai. I per tant no cal que recuperem, no hem oblidat. I perquè no hem oblidat, tenim ofici. Tenim ofici de resistents i de resistentes. I per tant, tenim ofici, sabem fer-ho. I els que venen nous, els que encara no són ni avis ni pares, flautes, n'estan aprenent. I n'estan aprenent amb nosaltres, per nosaltres i tots junts. Per tant, la resistència s'amplia. No és una amenaça, no amenacem, avisem. La desobediència civil tirarà endavant. Per una simple raó. Perquè dissentim, perquè no estem d'acord amb el que està passant, amb el que ens estan fent i amb el que queda per venir. Perquè resistim i crearem i creem alternatives, tenim alternatives i perquè volem incidir i canviar les coses. Per tant, dissentir, resistir i incidir és el nostre present i el nostre futur. Gràcies. S'estiren tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 tancada del cellar. Una resposta que pretén deslegitimar la mobilització social, desincentivar-la i, en última instància, procurar restar-li eficàcia. Davant d'aquest deteriorament, la mobilització social no només és legítima, sinó estrictament necessària per contribuir a una sortida democràtica i socialment justa de la crisi. Enfront de l'ús demagògic del discurs sobre la seguretat, és més necessari que mai exigir el respecte als drets civils, polítics i socials de tota la ciutadania. Contra la por i per la llibertat, en defensa dels drets i les llibertats civils i la democràcia. Los cimientos del Estado democrático, del Estado social de derecho y democrático, están siendo derribados por quienes controlan los mercados y por sus fieles súbditos, los señores Mas, los señores Rajoy, los señores Puig, los señores Fernández Díaz y tantos y tantos y tantos fieles súbditos de la dictadura de los mercados. Nada más, muchas gracias. Salud y República. Una sociedad
més repressiva, una societat amb menys drets i garanties serà una societat més injusta. Escolti els milers de persones que s'han reunit en aquesta plaça. Escolti a la gent que no està disposada a renunciar als seus drets. Rectifiqui conseller Puig, rectifiqui ministre Fernández Díaz. Estem a temps i si no, vagin-se'n cap a casa.